Adiu a totes. Bon, juhei sen a 24 de desembre, juhei es l'ocell de mi genuei, direi che si dice in occità. En català dicem la juhei de Nadal. Vos parlaré pas de què facem els catalans en aquests jours, juhei, mas vos portaré i vos mostraré una festivitat que se fa en un pitjonet vilatge de Catalunya que s'apela la Filla Falla. En examieu? Ja sem arribats a Bagà, que és el vilatge on se fa la Filla Falla, a Bagà. Fa força fred, mas ho suportaré. Sul parco non è stato tancato, non lo so. Non so. Perché poi si spesso sempre nel commesso. Andiamo avanti, no? Veleu amb la càmera se pot veure pas més. Yo veo como un río de fioc que baixa per la muntanya cap a el vilatge. És força polit. Ara fa un poc mai de calor. Macarela. Tira una storta? Se llança les falles uns als altres. Això és un pal d'engiro. I el... Vulgueu oferir el pas. Sí, si us agrada l'operió.
mi fa una mica de por, això. Jo no ho faria pas. Aquí va ben allioli. Per fer una altra història ara. Com es fa per fer-ne una altra? Macarel, lleva i de pau, que en vez d'aquestes causes. Aquell saltant a sobre el pont. Macarel. I ara salten 6 l'opció. Ma gran mare me deixaria pas, fa res de cop. Me barraria 6 l'hostal. Me barraria l'hostal e fins. E d'ahir ne sortir pas jo, Macarel. Li agrada Sofia, la festa. El que és fantàstic, és impressionant. Això és la dansa que fan. Doncs sí. Un Jordi Bàrbara i van posar-nos Hi ha tanta de gent que se fa de pas per... quasi. La festa finalitza amb un pedaç de coco a allioli de codony. És durs, és picant.